Per a molts, les flors més fascinants del món són les orquídies, que també simbolitzen seducció, sensualitat i bellesa suprema. La gran varietat d'aquestes delicades flors fa que el seu cultiu no sempre sigui senzill. Amb l'objectiu de donar resposta als dubtes que això pot generar, el Centre de Jardineria Nou Jardí ha fet un taller informatiu a càrrec de l'especialista Josep Maria Butxosa. La jornada de dissabte va comptar amb un bon nombre de persones interessades en aprendre més sobre l'orquídea. L'assistència de gent ha estat formidable. Jo crec que per un curs organitzat un dissabte, que tothom té, qui més qui menys, ganes de descansar, que tinguem quasi bé una cinquantena de persones, és un èxit, i jo crec que el més important és que tota la gent que ha participat al taller hagi sortit amb tots els seus dubtes resolts. Sí que la quantitat és bo, però el que ens interessa més és la qualitat i que tothom hagi pogut tenir una resposta als seus dubtes. Durant quasi 2 hores, Butxosa va tractar aspectes com l'adob, els substrats, el trasplantament, les condicions ambientals o el cicle de floració de les orquídies, amb exemples pràctics i demostracions. La xerrada també va servir per trencar tòpics, com la necessitat d'un ambient molt humit per a conservar-les. En realitat, la humitat relativa de casa nostra és l'adequada. L'expert, però, també va resoldre els dubtes dels assistents, el motiu principal pel qual es va organitzar la xerrada. L'idea ha sortit dels propis clients, perquè amb el constant dia de parlar de les inquietuds, les consultes que et fan sobre l'orquídia, vam veure que molta gent tenia aquests dubtes de com, per què no tornaven a florir, si l'havia de trasplantar, quina era la millor època, i això, posat tot en un mateix sac, vam veure que seria interessant portar un tècnic que pogués resoldre tots aquests dubtes de primera mà. El taller d'introducció al cultiu d'orquídies és la segona experiència d'aquestes característiques que organitza Nou Jardí. El primer va versar sobre la cura i el manteniment dels bonsais. Els propers seran sobre horticultura, agricultura biològica i l'ús dels insecticides.